Abans que res, senyories, saben que estem en el mes de l'orgull, LGTBI. És un bon moment per a reivindicar, però també per a fer memòria. Les persones LGTBI devem molt als activistes i les activistes que van començar esta lluita. No se'ns oblida qui va estar en la primera línia quan la nostra comunitat va dir prou a la persecució i a l'assetjament policial, a la discriminació i a la desigualtat. A Stonewall i així, en primera línia, llançant pedres a qui ens perseguia, no estaven les carrosses multinacionals que van avui dia l'orgull LGTBI, estaven les dones trans. Un dels col·lectius, encara avui, més perseguits. Per això, en este atípic mes de l'orgull, no podem deixar de reivindicar tot el que queda per avançar. Per això, diguen el que diguen i diga qui ho diga, les dones trans són dones i els drets trans ja són drets humans. Cal una llei estatal ja.